Judit, m'has portat amb un llibre que, bueno, Déu-n'hi-do. Consti que jo el vaig llegir i et vaig dir estic llegint això, si les paredes hablaren, de Lucy Worsley, que publica Capitán Swing. I et vaig dir, és un llibre curiós, interessant, divertit. I tu em vas dir ahir, l'estic llegint, fem un vídeo. Sí. A veure, què me n'has de dir de les paredes que hablen? Bueno, això és un llibre sobre la vida privada. No la vida pública, sinó què hi ha a casa. Per això diu, si les parets parlessin. Què passa a dintre de les cases al llarg de la història. Sí, perquè va més o menys a l'època dels romans, diria que no tant. Comença a l'edat mitja. A l'edat mitja. Però no fa un relat cronològic, fa un relat per estàncies i per coses de les estàncies, com per exemple el paper higiènic. O sigui, hi ha què són els llits, quan apareixen els llits, quan es fan habitacions separades, perquè al principi tot es feia en una sola habitació, perquè costava d'escalfar tota la casa. Bueno, perquè aquesta senyora es dedica a una cosa impressionant, aquestes coses dels anglesos, treballa a l'English Heritage, en què col·leccionen i estudien i conserven tot el que poden Arreplegar. Sí, de les coses de la casa. I fins i tot, jo el que he trobat és que vol abarcar massa, perquè fins i tot hi ha una quantitat d'informació brutal. Brutal. Perquè fins i tot vol parlar de la vida. I llavors parla de sexe, parla d'higiene. D'higiene, del menjar, de l'alimentació. De l'alimentació. També parla de si hi havia olles. Al principi només hi havia olles, perquè es penjava. I era una olla. Una olla sobre el foc, s'hi tirava tot en allà i te n'anaves al camp a treballar. I l'olla, quan arribaves, s'havia cuinat. S'havia cuinat, és a dir, una escudella barrejada, un potaje, un pote gallego. un pot-au-feu a França. Sí. Doncs, des de llavors fins ara, l'evolució de tot això. I explica moltes coses, però la crítica que li faig és que n'hi ha masses. És a dir, hi ha tal avalanxa que dic, no, aquest tema m'interessa. I llavors què passa? Això, oi, aquí i per què? És un llibre d'aquells d'internet, que vas... Bueno, sí que és veritat que és un llibre d'internet, després al final té tot. Sí, hi ha una bibliografia. Una bibliografia bastant completa. I tinguem en compte que aquesta senyora el que fa és un programa a la BBC, que es diu... Aviam si ho trobo... Bueno, ara no ho trobo, però va fer un programa a la BBC sobre això, sobre les coses de casa. El llibre a mi m'ha agradat molt. És veritat que abarca moltes coses, que és superinteressant tot i que... És que agafaries el tema de les llibrelles en el lavabo, que són els taburets de fer la caca, és al·lucinant. Els tamborets, allò és brutal. Els calçotets. Hi ha una foto de les calces de la reina Victòria. Han conservat les calces amb el redire obert per no haver de... I quan t'explica que, clar, amb aquelles vestidures que portaven en algunes èpoques, no a l'edat mitja, que allí era tot a l'aire, clar, la feina era pujar-s'ho tot, i què feien? No s'ho pujaven tot, s'ajupien amb tot posat. En els taburets. Aquí està, que parla de tantes coses que, para, que això vols dir, aquí vull més explicacions d'això, aquí vull més explicacions d'això. O sigui, m'ha agradat perquè és un llibre provocatiu. Sí, i et fa que busquis coses i que busquis més informació sobre els temes. Jo només diria una coseta, és molt anglès. Però jo us el recomano. A veure què teniu a casa. Sí, paper higiènic.